bon dia. Estem aquí a la festa, la 13a Festa Medieval d'aquí d'Hostalric. Es fan moltíssimes activitats, però sobretot, per diferenciar una coseta i dir-vos el tret doncs, més destacable d'aquí d'Hostalric, doncs, és el sopar medieval que fem. Tenim doncs, totes les activitats que es fan dintre el que és el recinte del castell, com també és una miqueta doncs, el que és el mercat medieval, doncs, que ocupa tot el que és el nucli antic del poble. Grups així culturals que tenim aquí, doncs, que fan representacions de com es vestia un cavaller, d'una miqueta de diferents combats, les maneres de combat que hi havia. També tindreu diferents oficis medievals que hi ha i també doncs, una exposició de falconeria doncs, que està realment molt bé. Tots convidats i moltíssimes gràcies.